vaig tocar les figures aquestes una mica per puntejar-lo i doncs aquí doncs acabo de reduir una mica. O sigui que ja diguem si acabem això. Doncs mira, aquí tinc el catàleg, per cert, el cartell, de l'exposició aquesta que estic fent ara aquests dies, en fi, que tinc que fer, oi? Que saps que avui inaugurem a les 7 de la tarda a la Galeria Lleonard. Això del catàleg, el catàleg petit, Sí. Mira, veus, això és el catàleg que hem fet. Per cert, doncs, l'he fet fer amb uns parents de la Nuri, i a les fites del meu pare, que doncs em fan escrit molt bé. Sí, ja l'he llegit, ja. La va rebre, el catàleg, és estupendo, home. Doncs mira, veus, això és l'altra pintura. Aquí hi ha la llista de les obres que entren. Vull ensenyar alguns quadros, et sembla? Sí, home. Per exemple, mira, aquí dalt, això no és fet meu, no? Això és un retrat que em va fer el Barretxe, que era un professor que jo tenia. Aquell altre és una aquarel·la que jo vaig fer en un altre professor que vaig tindre, que se'n deia Barbeta. I en fi, doncs ja veus el que tinc per aquí, oi? Està bé. O sigui, que vas camí de ser un artistazo, no? Bueno, això dius tu, oi? Això ja ho veurem, no? Sí, bueno, lo millor que tens és que eres jove. Sí. Una cosa curiosa és que jo les paletes, fins que he trobat el sistema de la paleta aquesta m'ha costat molt, perquè aquesta paleta no em va molt bé, perquè aquí... Te reborde? Sí, li poso un canto perquè la pintura no em surti. Llavors el rodó em va més bé també perquè així disposo dels colors tots per la mateixa línia, o sigui, no hi ha un color davant de l'altre, que això, llavors les preferències aquestes sempre que agafes un color perquè el tens més a prop. En canvi així tots estan a la mateixa línia. Aquí t'ensenyaré un quadre del meu pare, que bueno, li vaig fer jo amb ell, que estava aquí dibuixant, i aquest quadre estic jo força content. Estàs enamorat d'ell? Sí, perquè va ser una cosa feta una mica sense massa pensar-t'ho i les coses així són les que surten més bé sempre. Sí. Bueno, si et sembla, podem passar allà, que tinc... No, estàvem mirant el quadre aquest, que va ser un que vaig fer ja fa molts anys, oi? Va ser dels primers que feia. Bueno, el vaig presentar a la Bienal de la Caixa, que fan, vamos, cada 2 anys a la Virreina, i el vaig presentar allà. Això, aquí on veus, això és el cartell. Aquest és el cartell, no sé si ho pots veure bé, de A la cova del drac, que vaig fer l'exposició anterior a la que estic preparant, que va ser el 3 de març d'aquest any, però el que passa que era la temporada passada, no? Llavors, aquí, bueno, veus la parada de la taula, de tots els trastos que tinc, oi? Aquí veus tot pletos, això no falta mai. Vull dir que aquesta claixera ja estava a casa meva, del menjador estava, em sembla. Això és el sombrero que porto sempre per anar a pintar, per anar a pintar la platja, veus? I que això és el sombrero, diguem, d'oficial, El sombrero de Gaspar. Això mateix, El sombrero de Gaspar. I això són les teles ja a punt de pintar, vull dir, que n'hi ha i els que tinc, oi? Perquè, vull dir, les teles, és que a nosaltres ens en falten, oi? Sí, si te'n falten a tu, fíjate. Ja veurem, no? I aquí, doncs, veus que hi tinc tota la santeria, La santeria aquesta, que aquí doncs hi poso tots els quadros, i vaig arxivant així les coses. Aquí veuràs retratos que feia a la costa, aquest de fet, per exemple, a Calella de Mar. No sé si costes la imatge perquè es pugui veure bé. Sí. Oi, el bony? Tu no te preocupes d'això. Ja, és cosa teva, oi? Sí. Molt bé. Doncs aquest te l'ensenyo i llavors t'ensenyo un altre. Aquests són els pocs que em vaig poder quedar, oi? Perquè els altres els anava venent. Aquest també... Això està fet a Blanes. És un altre retrato d'aquests que feia... Em cobrava 2.500 pessetes per retrato. I tenia la feina que volia perquè la gent agradava moltíssim, no? En fi, aquí tinc tots els dibuixos, més teles, oi? Aquí tinc més teles per pintar. Estàs especialitzat en coses de la playa. Sí, bueno, d'alguna manera, doncs, la platja m'atrau moltíssim. O sigui, quan veig una mossa tombada al sol i això, com que m'agrada tant l'anatomia i m'agrada tant doncs, la figura en si, això ho agafo jo de manera natural i procuro que sigui sent natural. Això és, jo crec que és molt important, no? Procuro donar llum i donar doncs, un color doncs, que tingui força. Aquest és un de petitó,
que vaig fer, això està fet a Eivissa, per cert, Aquest en general no agrada aquest quadre, i No. a mi em sorprèn perquè és que a mi m'agrada molt. Sí. I jo aquesta cara la considero que té una ternura i té una cosa molt... Sí, això també està bé, Allà m'hi caben uns 20 quadros. Sí. Això és a Cala Conta, és a Eivissa també. Sí. Que- El pati, Sí, això és l'eixida vista des de dins del menjador, oi? sí. Aquest va ser un que vaig presentar a la plaça Catalunya, vam fer una exposició a la mateixa plaça Catalunya, Sí. i per cert que està pintat a la mateixa plaça Catalunya. Oi? Sí, això és la plaça Catalunya, aquí veuràs el banco central, aquí a l'esquerra. Sí. Això és el dia de Sant Jordi, de l'Assumpció. Com que ho vaig fer per mi, allò que passa, vull dir que... Li tens carinyo, tu. Oh, i tant. Està bé. Mira, ara surt aquí un que vaig presentar per la Sala Parés, aquest és el meu pare. Aquest el vaig presentar a la Sala Parés, Sí. la pintura jove. Els va agradar molt, va estar força ben penjat i la gent no es va agradar molt i se'n va parlar. Tothom parlava del de la samarreta blanca, oi? No sé, vull dir, tinc tantes coses que... No sé què ensenyar-te, oi? Això eren coses que feia quan anava a l'escola, oi? Quan anava... vaig estar molta temporada pintant a Sant Lluc, aprenent a pintar el model i fer model, no? És un altre dels quadres que vaig Sí, fer. pues té bastanta llum. Sí. Mira, això quines coses feia. Això són estudis que fas d'anatomia, tota la cosa aquesta. Sí, Això d'aquí sí. ho considero molt bonic, oi? Una altra vestida aquesta. Però sí que tens coses. Tinc una raó de només ara actualment en de tindre unes 250, no més, 270, una cosa així. Qué barbaridad. Sí, 270, una cosa així, sí. El número para cuando, no me suposa, un client compra un quadre i què fa d'aquell número? O te'l guardes tu o... Bueno, doncs el número fa molta gràcia perquè llavors doncs, vas veient l'evolució, vas veient el quadre que quins s'han pintat abans de l'altre, no? Bueno, ens han interrompit en un moment que em volien una cosa, oi? Aquest quadre que volia ensenyar és un quadre que està fet aquí mateix a l'estudi mateix, Sí. Doncs és això mateix, l'estudi aquest, Aquesta és una que es va portar... Feia de model perfecte. Sí. Sí, hay qui tenia més gràcia que altres. Sí, ja que té més gràcia que altres en l'hora de Sí. posar. Sí, aquesta era una que anava parlant, anava comentant també, no estava un moment quieta, però a la vegada no es movia. Ja. O sigui, l'important del model és això, És que no estigui rígida, però que tampoc es mogui massa. O sigui, sempre un terme mig que no saps mai. Ara t'ensenyaré un altre retrat que vaig fer, que suposo que l'any passat. El que passa que em sembla que fa més dies, però això era l'estiu passat, Això, així em veuràs la cara, no? Però el que passa que aquí portava un Has altre canviat, un altre cabell. has canviat, no? Esclar, vas canviant, no? Sí o no? Bueno, avui com saps tenia que estar la Núria aquí amb nosaltres, Sí. però és que a última hora no he pogut vindre. Sí. Mira, parlant de la Núria t'ensenyaré un retrato que jo vaig fer. Això era una cosa... Que eres més joveneta, Sí, més joveneta, sí. Ja per el pentinat. Sí. Era un retrat que m'agradava, em sembla que m'ha agradat molt. T'ensenyaré una altra d'ella, una altra que és més recent. Ens el trobem per aquí. T'agradarà que el veieu. Això, aquest. Mira. Sí, ja l'ha canviat la cara, Aquí, sí, aquí ja és diferent, Sí. Sí. I és més ella, aquí, Sí, ara sí. Sí. Doncs estic a treure la signatura per veure si una primera vegada doncs, puc ir a la farmàcia i així doncs pugui disposar d'ell. Perquè si no... Mira, mira aquí per aquí. Mira, sembla això. Això no ho has pintat tu, això, No, però està bé això, Sí. Sí. Però això és el natural. Això és la Victòria Viu, ja la coneixes tu, aquesta, no? Això no ho ha pintat ni ell ni jo, això ho ha fet la madre naturalesa. No? Està bé. No, jo tot el que... Inclús tinc fotografies de la Maria Mondragó, Sí. Vull dir, en fi... No, millor per sacar formes o... No? No, i que a mi que la fotografia també quan és artística i tal, és molt bonic, jo tinc coses més maques aquestes. Sí. Bueno, ara no he trobat fotografies maques perquè no, em les busques molt soles, però vull dir, hi ha coses molt boniques, aquesta mateixa que està aquí a la banyera.
Eso te pasa con una idea de ahí. Sí, no, Sí, que tens coses, jo sé, si tots eren com tu. oh, i tant, i tant, i tant. On estarem allà un any de llum? Ah, també, sí. És un camí, Això mateix, això que aquí se partís, no? Sí, Bifurca. sí, això mateix. Està bé. Això que vaig presentar doncs, a l'exposició anterior a aquesta que estic... En fi, que avui ja s'inaugura. Està molt bé. Has fet el fondo com ho feien antigament, no? Ah, això no era fosc. Amarronat, oscur, Ah, això mateix, això mateix. Això com aquest, Sí. Ahí estàs jovenet. Aquest autoretrat ha sigut l'últim que he fet. El vaig fer a l'abril d'aquest any. Està I, bé. en fi, vull dir... Cada autoretrat bé. té una història diferent, oi? Perquè hi ha Sí. dos més i cada un doncs, és diferent a l'altre. Sí, sí. També... És que hi ha tantes postures, tantes, no s'acaba mai, En fas mil i tots són diferents, Sí. Veus? Això és la gent d'allà de Sant Lluc. Això sembla una mica un mapa, oi? Sembla un mapa, això? Sí. Està bé. Això de Sant Lluc, mira, això de més a Sant Lluc. Sí. I veuràs, Mm. què t'agrada poder, Està bé, està molt bé. Perquè es pot que és el mateix, veus? Sí, sí. Un color. L'espalda més tornejada que té, Sí, sí. Aquest li agrada molt al meu pare, també. Sí. Què li agrada molt al meu pare? Aquestes quixots, Sí. cabell. Sí, doncs sí, doncs si et sembla, doncs ja podem baixar avall. I, en fi, aviam quin èxit té aquesta tarda a l'exposició. I jo crec que a l'exposició hi tinc el millor que he fet últimament, perquè és l'últim que he fet, oi? Per tant, doncs, aquí t'he pogut ensenyar, oi, el que tinc aquí, però no... Què, ja has acabat o què? Sí, ja s'ha acabat. No n'he vist cap que surti jo, I m'han dit que en tens moltes, Es veuen més maques les dones, així. I noies, que maques es veuen. Mira, es posen vermelles. Mira com puja el color. Semblen els quadros. Mira que és maca la... Aquesta es diu l'Elvira. El Mario. I el Ramon. Jo, tu. No, què cony t'agafes aquí? Hòstia, surt! Espera, que antes anem apartant-me, tu. Hosti, escolta'm, tu. El bigoti, sí, van les dues.
timidez, quan se l'ambient, Pere Victòria mira cap al quadre. Mira, ta madre, no te Posa el mig, Dito un tío, no hay forma de verlo. Comenta alguna cosa, fes algun comentari de l'algú, no? Que tingui una mica d'acció, això, tu. És espontani, no? Tu que que mires alguna cosa, vull dir No creo que cara de fuera de aquí, de aquí. Dile que se posa ahí junto en tu par, Papa, posa't junt al pie. Poseu-vos junts els dos. Pero miran para aquí. Mireu cap aquí per això, Los cremas, dile que los parla, Escolta, parleu entre vosaltres dos. Papa, parleu una mica entre els dos. Parleu una mica, feu una mica de... Papa, posa't allà, davant d'aquell quadre. Passa, Victòria, com Estem a la vora, sí? Ja hi ha per totes mides. Com es nota que el vídeo no veig un rato, No és la pel·lícula del Super 8, això. Ja està bé, no? Con el Dalí. Es un cuadro bonito, Sí, ahí hay 50 años, Espera, correu, balleu-vos una mica.
tinc a l'altre. Surt de la pista. Confio-la. Jo per mi serà una mica de... Jo m'estic. Tot el que sóc de manera. Són de Sant Cugat? No ho tinc. Bueno, ara. Me cago en el teu pal. Me cago en la massa. Aparta. Me cago en la massa. Va. Bueno. Hola, Xavier, Xavi. Fes alguna cosa, Xavi, vinga. Home, el que passa que és el que la paga, és una cosa de la pel·lícula, si ells no fan sortir. Llavors, passarà l'altre. Sí, perquè això no ho veig, això. Alegra no aconseguir. He vingut aquí de gent. Ja està tota la llibertat. A la salut del Frederic, l'artista d'avui, Aquell d'espalda que fa. Alano! El pot en la cara. Una mica d'acció, una mica de... Dile que le peguen un mos en la orella, que le peguen un mos en la orella. Lo que han vist, lo que acabem de veure és la primera inauguració de figura formal de l'exposició de Frederic Cabana, el fill del meu mestre Cabana, que és molt bona persona i també és pintor. És pintor com el tio. El tio també és pintor i el nebot, o sigui, que de raça li ve al galgo. Jo crec que ha estat bé i que és un bon record i que ho recordarà i que ho guardarà ell com a el que és. Una de les primeres coses que fa de cara al públic, ja en sèrio, que me crec que anirà per allà.